A veure si apareix el vídeo. Ja estem aquí. Pues anem on t'abans deixar. Fa temps que no puc jugar, Això pot passar. No pot ser. Vamos allá. Tronco! Troncho! Let's go. A veure, ho tenim. Esperem que hem d'obrir... Pues estàvem aquí buscant el log, que havia despertat a tothom, si se'n recordeu, i ara me'n marcava això. A veure, deixa'm obrir això, que no em torni a passar com l'altre dia, que em va venir a veure'm, i jo no hi era. Això no pot passar. Vinga, let's go. I ja estic al xat per si algú. A mínim que el pugui saludar, no, gent? Que jo sempre ja sabeu que encara escric en vez de... Vinga, som-hi. Pulsa para cargar, continuar-lo. Ja està, continuar. Vale, doncs tenim aquí la noia, que la tenim, i hem d'anar a buscar en Doc, que el teníem aquí dintre. Si m'assembla ara, a veure, tenim, girem la càmera. Aquí tenim el Doc, el tenim... Aquí dintre està el Doc. Si se'n recordeu, el Doc el tenim aquí dintre. De fet, ho podem anar a veure, si voleu. Peli, què ha passat? Ai, sí, el que us dic sempre. No us podeu fiar en Harmony. Si jo se'n recordeu que aquests gordos, aquest el veuen. Doncs el Doc el tenim aquí dintre, que és un intent d'anar a despertar. El que farem serà anar a veure en Doc. Faig el burro. Perquè veieu que està aquí. I ara decidirem com arribem aquí, M'agrada aquest canyó, que estaria per disparar aquí, Vale, mira, ja es veu en Doc, veieu? Hi ha en Doc aquí. Vale. A veure, com ho farem, això? Que, de fet, l'únic passe... Ah, mira, podem passar per aquí. Per aquí. Hi ha molta gent, per passar per aquí. Aquí no hi ha cap porta. Sí, jo entenc que... Que el més lògic és passar per aquí. Estic mirant la vaca aquí dalt, per aquí se li guareix. Si el més... Mira tot. A veure. On està el meu nostre amic Copper? Està aquí baix. Jo també ho crec que agafarem i tirem per allà. Que jo crec que aquí hi ha molta gent, tu. A veure. A veure. A veure, en podem distreure un. A veure. És que jo crec que... I aquest? Va aquí aquest, no? Però jo crec que el millor és que la... A veure... Si la noia que se m'enamori aquest... Vale, i ara a veure si podem cridar el... Vale. Vale. No, això no em paga, No, a veure. Primer round perdut, Atenció, anem a fer-ho a poc a poc. Vale, a veure. A veure.
Perquè no podia fer la puteta, no? Si ve com surto. El problema és sortir. Bueno, tampoc és sortir, eh? A veure. Ai, ai, ai. Jo crec que aniré a netejar allò. Anem analitzant una mica per aquí. A veure. En teoria aquí me deixen passar. Vale, però sense que hi hagi aquest tio. Mare meva, com estic avui. Va, anem a fer paciència. Com ho tenim això? Paciència. Aquesta merda amb un segon, això, eh? Va, deixa'm sortir el gordo. Està aquí el gordo. Està aquí, no hi ha una casaca larga. És aquí la casaca larga, vale. Compte. A veure. Aquesta casaca, va. A veure. Let's go. M'ha vist. Va, a veure, tornem a fer-ho bé. I a veure si... És que vull veure les possibilitats que em dona la tia aquesta. Llavors, si en Maicon se desperta, ell se pot destrossar els altres. A veure. Com tenim aquest? En lloc... A casa, un nena, tio. Mare meva, com vaig avui, tio. Feia temps que no jugava, eh? A veure, anem allà. Espera un moment, que veig que em veig petit, tu, avui. Vull seguir seguint. I ja està. Ja sóc gran. Vinga, anem a situar-nos. A veure. Després anirem a buscar els altres. Jo crec que si en Cooper... No és per aquí. Déu-n'hi-do, no? Que el va haver-hi, tio. Déu-n'hi-do, tio. On te va? I si gira que veia? Official Investigation, m'ha quedat clar. Va, entra. Official Investigation. Que em passi, eh? Tiro. Vinga, passa. Let's go. Mare meva, tio. Ho farem més tard. No sé què passa, però... Va, no fem-ho més tard, perquè no estic espès. Aquest joc no perdona, sempre ho dic. A veure, Cooper, vine cap aquí. I a veure com puc fer això. A veure, vull saber... Em veuran. A veure. Vale. Passa que he fet això sense la puta. A veure si puc fer. Vale. Ara.
Ah, está bien. Vale. No, home, no. No puc fer. Vale, vale. Això pot passar aquí. No, no puc perdre. Vale, vale. Vale, vale. Vale, vale. Let's go. Trampeta. Xulet. Relatiu. Fa, tio. Bé, farem diferent i... Anem a fer-ho diferent. Aquest ha de mobilitzar aquesta. Vale? Aquest ha de venir aquí. I ara a veure si venen. Tothom en posició. I a veure. Aquest aquí. Ja està bé, no? Molt bé. Perfecte. No me... Vale. Vinga. Així, faig això. I agafar. No fa res. Aquí no pot pujar, no? A veure, pujar. Anem a veure, Vale.
Merda! Per què ho tenim? Va, tio, amaga't. Amaga't. Jo girar la càmera, si no ja passa això. Vinga, vam. Girem la càmera i anem aquí. Vale, vale. Go! Molt bé. Ara! Ja està bé, tu. Costat, eh? Ja tenim 2 menús. Ara. Ja aquest el deixem aquí. I aquest el deixem aquí. Vale, què aquest? A veure. Aquí treballa per mirar bé això. Vale. No ho sé, no tinc gaire càmera. Va, tio, amagat. Ahí. Ejecuto. Let's go! Paf, pumba, chua. Menos. Vinga, ja en tenim un altre. Let's go. Ja entenc jo que aquest hi puc donar un cop de puny. A veure, guardem. El xeri no veu res, no? I aquest tampoc. Vale, doncs, abans de... El que passa que tenim un problema que aquest... Ah, no, no el veu. Vale, doncs anem allà. Si jo entenc ara... Jo que... Vale, per tant, sí aquí... Vinga, let's go. Anem a poc a poc. Estic per tirar el poet, eh? L'auto que tiri el coet? Què passa? Això em farà gràcia. Ho mirarem. Vaig a tirar el canyó a veure què passa. Doncs ara ja està net. Guardem, perquè això ha de ser una locura, tirar això. Vinga, vinga. A veure què passa. No passa res? Vaya xorrada, no? Vale, és igual. Vale, anem a veure si la... Vale, a veure. El tio aquest... Que es queda aquí. Que fins que no sabien com
com... Vale, seguim. A veure com ho faig ara. Ja no he deixat aquí. A veure, perquè si en Cooper podria anar... En Cooper podria anar... A veure... No, què faig? Estan seleccionant tots, Ai. Anem a situar-nos perquè... A veure, jo li està en Cooper. A veure, Cooper, tu que pots escalar, tira per allà. Jo crec que aquest no el mira ningú. Jo entenc que no. I que hi ha aquí, bueno? Jo que no. Vale, pues anem a acabar. Vale, si jo crec que aquí té futur això. A veure. Aquí no hi ha ningú ara. A veure si. Pistoleria aquesta que fa, mira. En marxa. I ara. Vale, aquest em veu. Si aquest em veu, vol dir que la despista. Si em despista... A veure. Jo que no... Però no passi per aquí, tia. Bé, passaré. Per què no passa per aquí? Vale, per aquí no pot passar. Ha de passar per allà, vale. Sí, no puc extrair... Bé, què faig? Ai... Queda't aquí. Aquest ho ha de fer quan aquesta està allà. Jo crec que sí a poc. Però el problema el tenim aquest. A veure... Bé, si ho puc fer. No puc fer. Sí, no puc. No dona temps, no? Jo crec que no. D'aquí? Fotis. Jo crec que no. On va? No. Sí, impossible. Mira. Sí, aquí sí.
No veig solució. I per què no podia... A veure... La noia aquesta? A veure... A veure, jo crec que sí que puc, però s'ha de fer bé. A veure... Vale, sí. No puc fer res perquè he de carregar amb ell, veritat. Vale, doncs he de tornar enrere. O sigui, he de carregar amb ell. He de carregar amb ell, ja està. No puc fer res més. Me'ls he de carregar tots perquè no hi ha collons. Vale, doncs si els hem de carregar tots, vamos allà. Vale, aquí tenim un. No passa res. Vale, m'he tancat jo ja? Fotis, tio. M'he tancat jo ja. Si em puc saltar, no? Vale, no m'he tancat. Vale, vale. Si aquí no agarra ni un. Vale, que hi ha aquí dormint una persona. A veure... Sí. I la noia de parlant. Vale, veiem. Vale, anem a mirar tots. Vale, això ho podem fer aquí. Vale, a veure. Aquí hi ha un aquí. Perfecte. Vinga, va. Merda. Bé, tornem-hi. A veure si ho aconseguim. Bon dia, David. Bé, aquest era ja. Aquest aquí.
Vale, una cosa es que sé. Que de fet bé, si puc posar aquí els trancs. Vale. Vale. No, tio. A veure, tornem-hi, que ho estem fent bé. A veure, tornem aquí. I aquí. Jo et diria. Aquí. Va, tio. Mou-te! A casa on dena? A veure, tio. Va, anem. Anem a fer-ho bé, és que... Mira, aquí. Estic molt espès, Que ets una barra. Vale. Vale. Vale, som-hi. Anem a fer-ho bé. Vale. Vale. Anem a fer-ho bé aquí. Jo què fas aquí, tio? Pues va, vés a dormir, carinyo, que ara toca dormir. Papa vol jugar a l'estona que porta molts dies sense jugar. No, dormir. Bueno, pues queda't al llit. Moisés? No. Jacob no. Ara no. Vinga, anem jugant. Vale. Merda, tio. No.
Imagina. Va, let's go, little poc. Que guai, tio. Que foto. Vale. Que aguanto. Ya. Na, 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 na. Ja, mira. Meu... Com m'enfado, tio. A veure, torna-hi. Jo sembla que estiguem fent mitja hora la mateixa cosa. Però ja us dic que no penso editar, vull dir... Ser un manco... Uau, manco... A veure, torna-hi. Vale, i ja està. Vau fer-ho bé. Vale. Vinga, nena. No ho estic fent gens bé, però gens bé. És que no vaig pas bé. A veure... Tira. Va. Sé que per jugar. Va, relaxa't. Va, let's go. Ja la tia ja... Va, a veure, a poc a poc. Vamos allá. Vale. Però, tio, me caso en... És que no sé per què ho faig tan malament ara. No ho sé pas. Bé, atenció, que ve una. Vindrà? No. Vale. Espera, esa. Vale. Ahí. Perquè quan se giri, tira cap allà. Vale? Vinga, preparats. Quan se gira cap allà... Vale. Ara. Me caso?
Madre mía, tío. No ho entenc, tio. Ah! Ens ho descarreguem. No, oh! Ara que ho havia vist, tio. Ara que ho havia fet. Va i la diu. Va, tio. Vale. Quan vingui marxem. Potser sí que haurem de deixar, no, gent? Què penseu? I que complicat, no, fer-ho. No per una bèstia. 1, 2, com surten? Bé, let's go. Bé, més. Va, tio. És que... Fins que no ho faci, no ho surto d'aquí. Vale. Vale, ja. Ara, tio. Vale. Ara, no? Mare meva, tio. M'endegrem. Vale, seguim. Aquest ha de ser molt senzill. Aquest se'n vagi cap allà. Sí. Vale. Però fins és un tema. Aquest no arriba. Vale, ho he de fer, tio. Se sigue fuego. Espera.
Quan vagi cap allà. Ara aquest d'aquí el veus, tu? Bé, puteta. Vinga, 1, 2, 3. Vinga, està un. A veure, aquí està, I aquí no veu. On va aquest? És que és evident que venia aquí. Vale. I on va? És que hi ha aquest aquí. I aquest aquí. Però per on va, som? Entenc que aquest va mirant cap aquí i cap allà, no? Explicaràs això com tira. Bé, a veure, seguim. No mira diferent. No podem tirar per l'altra banda, no? Sí, potser sí que haurem d'anar per allà. Deixa el fer aquí, per si podem fer au, i anem a fer buscar altres. No sé, tirar per allà. No té la teva solució. Ah, cosina, tio. Vale. Vale, a veure si... I... Vale, una cosa més que sé. Ja està, ja ho tinc fet, va. A veure. D'aquí. Vale, ja està, gràcies. A veure. Vale, anem a fer... Un altre vot. Va, vinga, ja en tenim un altre. Vinga, en queden menys. Estem per allà.
No! Que no he pensat en aquest. Bé. Vale, sí. Jo m'explicareu què fa un carro enmig de 3 vaques? És a dir, és estrany. Sí que és estrany, sí. Vinga, a veure. Un menys. Està. Mira aquest. Vale, aquí no està. Vale, vale. Que ho puc passar per aquí? Ho he vist. No puc passar per aquí. Sí, ho puc passar per aquí. No puc passar. Bé, doncs anem. A veure. A veure. Hi ha res aquí? No veig res. Mira. Sí, aquest no puc passar. No puc passar aquí. Vale, vam fer una cosa més. Ho farem per les petjades. Vale. Tinc aquí. A veure, vull mirar. Veig. Un altre. Vinga, veurem com. En tenim un altre. Ja veiem.
En tinc una altra. Vinga. Vale, en tinc una altra. Què aquest? Mira. On està ja? El que no sé és com farà això. A veure. Què sí té? Parar. Bé. Averiguar a veure si... A veure com es mou aquest. Bé, no, clar. Bé, sí, l'idea seria... Bé. Bé. Ja... I... A veure... El que vull mirar és... No, què fa? Se queda ja, eh? Se queda ja. No sé com ho faré, doncs. A veure. Aquest es mou, perquè aquest no es mou. Això sí que haurem d'anar cap allà. A veure. Vale, això no puc fer-ho.
No, no, és que està clar que hem de passar per allà. No veig solució. Doncs potser és hora de deixar-ho i potser un dia mirar més. Pues era el vaixell. Vinga, hem d'anar més. Vale, complica què és això. És que no veig solució, perquè aquest sí. No veig solució. Mira, que puc liar un segon. Què l'he deixat fer? Bé, aquesta no pot. Perquè no podia, perquè ha de ser en... Ha de ser aquest. Pues anem per allà. Que no veig solució. Bé, doncs fem-ho així. Tornem a mirar. Faig un intent més i ho deixo. Va, a veure. Bé. Bé. Va, a veure. Si de cas ho deixem. No, no, no. No, ja. Sí, deixem aquí. Va, deixem una cosa més. Anem per allà. Jo agafaria el... Bé, anem a fer això. Digue-li ja,
M'han agafat. Ara ja està. 5. 1, 2. Tenim un punt. Anem a matar-lo. No, no. Aquí hi ha algú, mira aquest. Mira, perquè em servia per practicar. Si ve per l'esquena, puc agafar-lo? Vale, aquest sí que pot, que és el que volia. Vale. Vale, doncs anem a matar aquest, no sé per què. No m'explicaràs? Com collons? Per puta caïna. Vale. Si aquí no. Aquí no. Aquí tampoc. Vaya, aquí sí, no? Increïble. Anem. Anem. Crec que vaig un moment a lavabo. Vaig un moment a lavabo, vinc.